Bueno. Hola, bona tarda. Avui és dimecres 5 d'agost de 2015 i estem amb Maria Cubeles Fontova, que vostè va néixer en Onasp. Jo vaig néixer en Onasp i me vaig criar a Casp. Quin any va néixer? El 26, L'any 26. igual que sa mare. Molt bé. I com se diu sa mare de vostè? La mare es dia, espera't que no la vaig conèixer la mare jo. Pues... Lucía Fontova Celma. Els dos apellids caspolinos. I son pare? Antonio Cubeles Montsec, de Favara. Son pare era de Favara. El pare era d'aquí, però los yayos de Favara. El meu iaio deia, soy de Nonaspe, casado, soy de Caspe, casado en Favara y vivo en Nonaspe. El meu iaio. Sí. I la seva mare era d'aquí del poble? No, la mare era de Casp. Nascuda a la calle Santa Clara. Molt bé. Així que vostè i son pare i sa mare van fer cap aquí, es van casar i vivien aquí a Nonasp. I vivien aquí perquè treballaven... Ens van ficar una carnisseria. Molt bé. I la carnisseria d'on venia? Quin any devien de ficar la carnisseria? Doncs això sí que no ho sé. Però ja quan ells se van casar? Sí, però després ja la carnisseria la vam deixar i després la vaig tornar a ficar jo i després la va ficar el meu fill. I ara hi ha un bar. Ja no he estat al bar? A on està el bar? Al carrer Maella. Ja heu estat al bar? Sí, sí. Aquell que hi ha és net meu. Molt bé. Ha anat canviant segons que ho porta, no? Claro, no és net meu. La vaig donar a son pare i son pare, pues, la volia ficar ell. Jo li vaig donar a son pare la carnisseria i ella va voler ficar un bar. Molt bé. I aquesta carnisseria que van muntar sons pares aquí a Nonasp, qui dels dos era carnisser? D'on els venia la tradició? No ho sé, això sí que no ho sé. El que era carnisser era el meu iaio. I on tenia la carnisseria? Aquí al poble. Aquí al poble. Sí. A l'Arrabal. Calbó. I quan anàvem a agarrar nosaltres ja vam ficar la carnisseria allà on està el bar. Al carrer Maella. I ara està el bar, la porta de la carnisseria en què està, el bar. I ara està el noi, al bar. Diego. Sí. És a dir, que el seu iaio ja va vindre a viure a Nonasp? Sí, i ja van ficar la carnisseria. Era de Casp, se va casar a Favara? I va vindre a viure en Onasp. I van ficar la carnisseria? Sí. I vostè sap si dels pares d'ell ja tenien carnisseria? Això sí que no ho sé. Molt bé. I vostès, quants germans són, vostè? 3. Joaquín Cubeles, Fontova. Aquesta és lo gran. Per darrere de mi. Vostè és la gran? Jo soc la gran. I després Ángel Cubeles Alfonso. Molt bé. I Joaquín, quants anys, quin any va néixer? Joaquín, mira, ens porten 22 mesos, com que mira, rumia tu. Doncs el 25, potser. Jo del 26 i ell del 25, però ja de raders. I l'altre germà, Àngel? Ángel Cubeles Alfonso, que és diferent a mare. Si el voleu entrevistar, ell us dirà tot el que ha fet, de sabater i de tot. I en l'Àngel quants anys se porta? Quasi no ho sé. Quasi no ho sé, és que mos portam almenys 7. Més o menys 26, 17, més o menys, vale. Si aneu a parlar amb ell, ja us ho diré. Exacte. Llavors, en germà Joaquín sí que és germà de vostè de pare i mare. De pare i mare, sí. I en Ángel de part de mare, part de pare. Jo soc Cubeles Fontova i ell és Cubeles Alfonso. Així que la seva mare va morir quan vostè era menuda. Va morir de part de mon germà, de l'altre. I jo tenia 22 mesos quan se va morir. Així que no la vaig conèixer. Pues sí, passava molt.
Què passava abans? Va morir de part. I aleshores, quan va passar això, què va fer la seva família? Se'n van anar a viure a Nonasp? Ai, a Casp. Jo me vaig quedar aquí en la iaia. A Caspi anava moltes temporades. Sí. En los iaios de Casp anava moltes temporades. Sí. I a Casp vivia a la calle Santa Clara. Molt bé. I son pare va... Sí. I criar a la huerta de Miraflores. Allí me van criar, a les hortes. Per Cunyar, Miraflores, allò tot és com un poble. Sí. Sí. Molt bé. I així que son pare va continuar portant la carnisseria? No, el pare es va casar en sa mare d'Àngel. I es va tornar a quedar viudo i es va tornar a casar en una de Batea. Mare meua. No saps que era de Batea, la nostra abuela? No ho sabia. I l'abuela de Batea va morir a casa, aquí, a la carretera. Sí. 3 dones el pare va tindre. És més que una, 3. Sí. I ell va treballar sempre a la carnisseria aquí al poble? No, però la carnisseria la van plegar. La carnisseria la van plegar, però després que jo vaig ser gran la vam tornar a ficar. És a dir, son pare quan va plegar la carnisseria? Quan va morir sa mare o...? No, quan el pare va plegar la carnisseria quan se li va morir la dona, la segunda dona. La segona. Vale. Pues un poquet antes de la guerra va plegar ja. Sí, antes de la guerra, antes. Molt bé. Molt bé. Aviam, vale. I... Hola. Espera, parem un moment. Ja està. Molt bé. I vostè té records de quan son pare tenia la carnisseria? No, ja no el recorda, era molt petita. Recordo jo la carnisseria que la vaig ficar jo. Però la del seu pare no la recorda. I vostè la va posar al mateix puesto? Allí on està el bar. Sí. Molt bé. I son pare la tenia ahí també? El pare, no ho sé, el pare va anar a viure a Casp. I la carnisseria aquí al poble vostè no sap? La carnisseria aquí al poble la vaig ficar jo. I la d'ell no sap on la... Ell tenia carnisseria al poble també? Sí, però calla que me'n vaig jo ara. La carnisseria, el pare, la van ficar a l'Arrabal. A Calbó. Saps on és a Calbó? Sí. Claro. En aquells balcons de ferro que ha ficat ara el retrat. Sí. Allí van ficar la primera carnisseria al pare. Que la va ficar el seu iaio. Sí. Molt bé. I el seu pare la va continuar, però vostè no té record de com era No. ni res. Jo me'n recordo de lo de Pac aquí. Molt bé. Nostre. Molt bé. I així que vostè se va criar entre aquí i Casp, i llavors quan se fa gran se va casar, no? Me vaig criar entre aquí, entre Casp i en Batea, perquè la tercera dona del pare era de Batea, la tia Mariana. Recordes tu? No m'acordo, no. No, de la tia Mariana, no. No, Pues si fa 4 dies que es va morir. Pues no m'acordo. No sé, ara mateix no hi caic. I després vostè se va casar aquí al poble? Me vaig casar amb el meu home. I el seu home és d'aquí del poble? Sí. És Cardalina, cosín germà de sa mare. Ah, molt bé. El meu home, també? El meu home, Sí. cosín germà de sa mare. I com se deia? Miguel Llop Turlan. Vale. Miguel Llop. Llop sou vosaltres? Sí. Doncs el meu home, Llop Turlan per sa mare. I el seu home de quina edat era? Com vostè? De la meva edat. Del 26. I també era de Nonàs? Sí. I son pare i sa mare de Nonàs. Molt bé. I vostès se van casar? Quants anys tenia vostè, més o menys? 26. 26 anys. Ah, doncs bé, no? I quan va decidir de posar la carnisseria? Això no m'acordia, però mireu, quan ens vam casar, que vam tardar a ficar la carnisseria en altres. Té fills, vostè? Si tinc fills, Sí. jo he estat al bar.
Ai, claro que té el net, sí. Aquell és el meu net. I té vostè un fill? Tinc el fill i la filla. La filla està a Saragossa, que es diu Lucía, igual que la mare. I té Manuel, no coneixes tu a Manuel? Sí. Pues té la meva filla té a Manuel, i a la xica, que és Lucía, i a la gran, que és Pilar. Ne té 3, Lucía. Té Pilar, que és... Sí. És cardalina, Pilar. Sí. És cardalina, però no té geni. Que els cardalines tots tenien geni. La que té genio és la petita. La petita me cago en redeu. Aquella sí. Jo li dic... La Lucía és la petita. La petita sí. Però la gran és maja, alta, maja. Però no té el genio que té la petita. És més de la nostra part. Que els que tenen genio són els cardalines. Pues sí, nosaltres entre els cardalines, la tea Florència, anem fins de genio. La petita sempre li dic a aquells que sos cardalina, tu. M'ha semblat el genio. Molt bé. I vostè ja tenia els fills quan va posar la carnisseria? Quan vam ficar la carnisseria aquí, claro, sí. Vostè ja tenia un fill, el fill i la filla? El fill i la filla. És a dir, i la seva filla, quin any va néixer? Per calcular... No sé. Quants anys Lucía- tenia vostè? És més gran que Merche, no, Lucía? No, per ahí. I de Felicín. Felicina és Quan està? més jove, I però... quants anys té ara la seva filla? Deu de tindre 50... 50, sí. 50 més. Espera't, que ma germana 50. Pilar ne té 58. Pues, Qui? Pilar, ma germana gran, té 58. I Lucía me pareix que és un any més gran. No sé, 50 i pico, però 60 Sí, ja. sí, 59 anys. Vale. I aquesta és la seva filla gran, o la menuda? La gran esta. Lucía la gran. I és un fill més Lucía, petit. bueno, Lucía la gran. Però després la més petita dels nets és Lucía també, eh? Molt bé. I el seu fill és més gran o més petit que El la? meu fill és més petit que ella, 2 anys. Molt bé. 3 se Per porten. tant, i vostè els dos ja havien nascut quan vostè va fer la carnisseria? Qui? Quan vostè va muntar la carnisseria, més o menys quin any devia de ser? No ho sé, però Lucía ja havia nascut i Miguel també. I Miguel també. Per tant, doncs devia de ser fa menys de 57 anys. No ho sé, ja no m'acordo. Molt bé. I com va ser que va decidir de fer la carnisseria? Perquè vostè no se'n recordava ja del seu pare, de quan la tenien a casa? No, però mira, vam ficar la carnisseria i em vaig ficar al frente per tallar carn i per tot, i tot ho vaig fer. I matàvem tocino, que teníem granja de tocinos, i matàvem els tocinos i ho fèiem tot. Tot ho fèiem de casa, eh? I com se va ensenyar vostè a tallar tot això? A mi no m'ho va ensenyar ningú, jo sola. Però així, manites, sempre. Molt bé. Home, se'n devia de fixar d'algun puesto, d'algú? No, vam ficar la carnisseria i jo sola tallava la carn. I la tallàvem en la cotxilla, cranc, que ara és la màquina. Sí. Entonces ho tallaven tot a ganivet. Tota mà. Un any per Pasqua em vaig tallar 40 corders. Que mira, Molt bé. I vostès tenien, és a dir, una part del que venien era la producció pròpia de la seva granja. sí. Els tocinos tots, eren de casa, tots. Teníem 10 femelles i un mascle. I fèiem roda. I els pollastres tots de casa. Teníem els galliners que encara estan, i cada mes entraven 1.500 pollets del dia. Cada mes. Els fèiem grossos i a la carnisseria. I ne venien també a fora? A tot arreu, tots els que volien. Molt bé. Entonces vostè se va muntar una granja en el seu marit. Sí. I la granja està... Encara estava. I quan se la va muntar? Ai, això sí que no sé quan va ser, però vam anar fent a poc, vam començar en 2 gorrinos, després vam anar ficant 4 i anar criant i anar fent obres. Això va anar venint en roda. O sigui, que de golpe i porrasso no res, perquè ens vam casar en 30 duros a la butxaca. Tot el que tenim, que val milions, tot ho vam anar fent de la suor de l'esquena. Encara estan tots els corrals i totes les casetes, eh? Per aquí, no? O no? No? A casa meua, Sí.
a baix, a la part de baix. Sí. Sí. A la part de la plana. Mm. Tant que estan tots els corrals. I primer vau fer la granja i després vau fer la carnisseria? O va ser tota la No, volta? primer la granja. Sí. Tot ho vam anar fent alhora. Vam ser molt decidits. I el corder? El corder de... perquè va dir que tenia Els corders mos portàvem. gorrinos... vale. Els corders mos portàvem de fora, de cas. Vale. De corders no ne criaven. Ne vam criar molt, sí, però després ja no, quan vam ficar la carnisseria no podíem ja tot, criar-ho tot. No. A casa meva vam ser tota la vida pastors. Sí? I qui era pastor de la seva família? El pare. El primer pastor, el pare, i després mon germà. El seu germà també va ser pastor d'ovelles i de... I de tot, i de cabres, i de tancar el mas, i vindre cada nit per la punta alta a cenar i a dormir, i en un demà de matí tornar a marxar al mas. Això és un pare o son germà? Eh? El seu pare o el seu germà? El meu germà i el meu pare, primer el pare i després el germà, i convenien els dos. Molt bé. I ells tenien, en l'època del seu pare que vostè recorda, els corders sempre els tenien aquí, no es portaven una temporada a l'any a un altre poble, o els tenien tot l'any al corral. Tot l'any aquí. I teníem ramat que soltàvem al mas, teníem un ramat que el portàvem al mas, que tenim un mas que el tenim, i vam fer un corral de bestiar grandiós que cabia 200 animals. Sí. I en què està el mas? Allò és de Miquel, de no ningú, perquè ho teniran terra. Bueno, algú ho arreplegarà. Això mateix. Pues contem peripècies en la carnisseria, com va ser de fer la carnisseria, on van adquirir les coses que necessitava, el mostrador... Pues tot ho vam anar fent nosaltres, ho vam anar comprant i ho vam anar fent tot. I la cotxilla i els gabinyers tot ho vam anar comprant. I el ganxo, que tot nos ho vam fotre. De baix del corral. Tenim un cabàs així gran, que allà hi havia el ganxo d'enganxar els gorrinos, les pedres de rascar, el gabinyet, les cassoles... Ens van prendre el cabàs sencer. Van entrar per darrere i ens van prendre tot. Pues vinga, perquè d'això ells no ne faran res de bo. Pues ho van vendre al xatarrero. Si vam tocar 10 duros, doncs 10 euros que van tindre per anar a fer la puerca de nit. Molt bé, doncs quins ferraments tenien vostès allí? De gabinets, de cuchilles, ne tenia de molts tipus? Dos. Dos. I com eren tenien noms o...? No tenia cap. Vam anar a Casp i els vam comprar a la ferreteria. Els cuchillers teníem i gabinyets i cassola, tots els trastes de matar gorrinos. Ganivets, cassola... Molt bé. Això per a matar el gorrino. Per matar el gorrino. I pedres per rascar. Les pedres eren per afilar. Per rascar el tocino. Eren unes pedres que tenien foradets i en aquelles pedres rascaven el gorrino. Què era, per treure el pèl o...? Per rascar-los i després, quan deixaves les pedres, agarraves les cuchilles per tallar el que quedava. Ja està tot. Molt bé. Així, per exemple, els tocinos els mataven en una època de l'any? Tot l'any. Nosaltres els tocinos mos matàvem tot l'any. I mos criàvem tot l'any, que teníem 10 berres i un mascle, i tot mos ho fèiem a casa. I muntava les berres, si no hi havia homes i venia una tocina bona, tirava el mascle i ja ho... Sí, ho he fet tot. Molt bé. I entonces de cada tant mataven un gorrino, un tocino? Com cada quan? Cada mes, cada setmana? Cada mes, cada dia. Cada dia? Si s'acabava en un demà tornar. Doncs tenia molta venda vostès. Sí que érem de venda, sí. Era el número 1 del poble. Hi havia moltes carnisseries al poble? En aquella... Pues 3, Besert. La de Felicitat, Campanals, les de Campanals d'allà baix. Sí, la nostra i la de l'Olim. La de l'Olim va vindre després. Sí, però la nostra és la primera. I la del Xono. I la del Xono. I quan vostè va obrir no hi havia més carnisseries? 2.
La de campanals i la de xono. No, la de campanals. La de Angelines, no? Sí. Això no va venir després. Angelines, no era felicitat. Molt bé. A veure, molt bé. Així que vostè igual podia ser cada dia o cada setmana mataven un gorrino? Quan s'acabava, si s'acabava a les 4 de la tarda, quan arribaven els homes, ne matàvem un altre, per preparar el pa demà. I pues, explique com era tot el procés de matar el tocino. Explique com era tot el procés que fem per matar el tocino. Com ho fèiem? Sí. Doncs mira, teníem un banc que cabia el tocino i els ganxos i les trostes pa llimblar-lo. I els gavinyets per tot tallar tot el que hi havia. Ja n'hi havia prou, ja. I llavors primer escaldaven o... Que si primer l'escaldaven per treure la pell? Claro. Pues Lo sucarràvem en argilagues. Sí. Sucarrat. I després en l'aigua bullint lo llavàvem i quedava més blanc que... Mira, així. I en les cotxilles rascàvem si quedava algun pelet, una pelleta, rascàvem i ja està. Ja tallar-li, ja... Que lo tenen en aigua i sabó o...? No, home, no, en aigua bullint. En aigua bullint. Sí. I ja està. Ja està. I llavors explique les parts, tot el que aprofitaven. Explique el que aprofitaven. Tot, del tocino tot, hasta els cascos. Hasta els cascos. Molt bé. Los tiràvem al foc, que es torressin ben torrats i encara mos fotíem. Els cascos són les ungles. Molt bé, doncs explique cada part per a què la utilitzaven. Per a què utilitzaven cada part. A què, Pues per desfer-ho i trinxar-ho i vendre-ho. Però, per exemple, sí. És un paper que perquè mos quede gravat de com... No, pues matàvem el gorrino, lo llimplàvem, la fem, i després l'hauríem, i tallàvem cada peça, els cuixots, les espatlles, els llumillos, anàvem traient tot. I a la carnisseria. I traiem al corral. I a la carnisseria, pues, per anar venent cada cosa pel seu puesto. Molt bé. Els budells, no, també? Els budells. Els budells els llavàvem, i acabat que estaven ben llavats, després va fer botifarres. No llançàvem cap de budell. Quin tipus d'embotit feien? Botifarra? De tot. I què més? Botifarra de sang i ceba, botifarra blanca, salchicha i llanguanissa, i chorizo. Tot ho fèiem. Cada part del tocino anava a un puesto. Per exemple, per al xoriç, quina part utilitzaven? Pues la que hi havia més cansada. I la de més magre per la llanguanissa. I la sang? La sang, pues la ficàvem el pa, la ceba, trinxar, i la ficàvem i ja manir el grivell i ja fer botifarres en la màquina. Vostè, com li diuen a la màquina esta? Com li diuen a la màquina? O la màquina de fer botifarres. No tenia un nom embotidora o trinxadora? Teníem una embotidora que la vam comprar a part. Sí. Que anava molt bé. S'aixecava un tubo, l'amplies, la baixaves, després entrava un plat, per dins, i anava així la botifarra. I explica'm el que m'ha explicat antes de com fer la botifarra en lo pa. El pa, doncs fèiem sopes, i quan portàvem la sang, ficàvem les sopes a la sang, i s'estofaven, i després pegàvem dos girades i tiràvem la ceba, i després amb anís grivells. Ja està. I trinxàvem dos paellades o tres de greix del tocino, i tot anava a la botifarra, això. I quines espècies li posava a la botifarra? Doncs pebre negre o pebre blanc, i sal, i res més. I de la funda aprofitaven els budells. Claro, els budells ben llavats i ben llimpros i per fer botifarres. Els uns fa botifarra i els altres fa llanguanissa. Hi havia dos tipus de budell. Tenien els grossos i després els petits. Com nosaltres, que també ho tenim igual, Sí. Això és igual. Bueno, què més s'aprofitaven del... No, res més, ja està tot. Molt bé. Del tocino tot s'aprofitava. Tot. I aquestes botifarres així petites que porten la capeta de grassa... Allò els corrutacos.
Allò és d'un dos, d'un budell ne fèiem dos. D'un budell, Sí. quan traiem els budells del tocino, d'una part d'estos budells se pelàs i les tiràs i fèiem dos budells, per la llanguanissa i pel cortaco, que portaven el greixet aquell, i ja està. Y pues este tipo de animales no le dice en el poble. És botifarra. És una Això botifarra? és botifarra, de sang i ceba. Corrutaco. Corrutaco, que en fan aquí de corrutacos encara. Si aneu demà a la carnisseria de l'Oli, hem demanat-li corrutacos. Sí. Els corrutacos tenen un greixet per tota la vora avant. Ah, molt bé, sí, ja sé com són, sí. Que són més durs, no? Sí, No són més durs, no. El budell és molt delicat. El budell del corrutaco és molt delicat. Perquè se'n trau d'un, dos. d'un budell, ne fem dos. Traiem els corrutacos i els llanguanissals. Molt bé. I feien llonganissa seca, també? Se caen. I quant de temps, se'n recorda quant de temps feia falta per secar-la? No, nosaltres la secàvem i quan s'estava seca la baixàvem a garrassos a la carnisseria i la veníem. Molt bé. On la posaven? A dalt al Solonà. Al Solana. Sí. Molt bé. Què més, Solana? Molt bé. I a part dels tocinos, vostè també matava corders. Claro. I dels corders que aprofitaven per la carn? Dels corders ho aprofitàvem tot. Les tripes, els budells, la carn i tot. I les pells. Les pells les teníem a dalt i les veníem després seques. Per a què s'utilitzaven? Com a manta o com a alfombra? No, això ho veníem, el pell que ho venia era plegar. Sí. Molt bé. I això que me diu dels rinyons i tot això, com ho preparaven? El què? Aquestes parts menudes del corder, com ho preparaven d'alguna manera? Els ronyons? Bueno, Sí, els ronyons els traiem i els ficàvem a una bandeja i la gent que volia ne comprava. Molt bé. O venien tot en fresc? Tot. Molt bé. Sol veníem calent la botifarra. Molt bé. I el pollastre igual? Pollastre tots més matava jo. Ens criàvem i ens portaven de Tortosa, de la Casa Fabra, del dia, nascuts del dia, encara venien en la classe calcul. I nosaltres els ficàvem als galliners, ben cuidats, si era l'hivern en calor, i ben arreglats, i els fèiem pets grossos. Cada mes en traiem 1.500 pollets del dia. I els fèiem grossos i teníem roda, anàvem venint els uns i anàvem matant els altres. I què els hi doneu per menjar? Pienso. Que mos portaven de la Casa Fabra, de Tortosa, mos portaven el pienso. I conills? Bueno, els conills ja, si teníem 2 o 3 conilles... També en teníeu a casa? Sí, però els conills me'ls portaven molt de casp, els callaus de casp, morts. Així vostès, quan van decidir fer-se la carnisseria, el seu marit va deixar de fer de pastor, van deixar els El meu corders. marit no va ser mai pastor, va ser llaurador. Va ser el seu pare el que de Eren el pastor. meu pare i el meu germà, pastors. Però no van deixar ningú ni de ser llaurador ni de ser pastors. Portàvem la carnisseria, portàvem la terra i ho portàvem tot. I vostè també venia carn de son germà o no? Pues de casa meua, Però dels animals de son germà també els què venia? collons de mon germà eren nostres els animals? Vale. Los corders, Sí. mon germà encara el tinc solter, Ah, molt bé, que no ho sabia. Sí. pues els criàvem a casa. I viu amb vostès, son Sí, germà. sí. El pare i la tia, tots vivim a casa. Molt bé. I el seu home tenia terres d'aquí de la seva família, Claro. del poble. De les seues i les nostres, nosaltres teníem de tot. Encara les tenim les terres, més. No les treballa ningú. No empleaves. I què treballaven vostès? Què tenien? Olivers? De tot. Sembràvem, collíem i de tot. I vinya. Vinya, hort, què més? De tot teníem. Tenien fruiters? Fruita, però per casa. Molt bé. Doncs expliquen coses de la carnisseria. Ja no tinc res més que explicar. Tenia moltes clientes, vostè? Molta gent, de gent era el número 1 del poble. Sí.
Perquè la feia bona la carn, no? La Perquè carn si i no, l'embotit i la botifarra i ho feia tot bo. hi ha una anècdota de les clientes d'algun dia... No, això, mira, ja ha passat això. Molt bé. Ja no m'acordé. I les compres que li feien, perquè molt antigament la gent no podia comprar carn. Entonces anaven a la carnisseria i compraven un trosset de carn i No, ja està. un trosset ningú. Vostè ja això ja no ho ha conegut. No. Jo ficava a la carnisseria 10 o 11 corders i em ficava darrere del mostrador i anar tallant fins que s'acabava. Li feien ja compres grans. Pues cada un comprava el que necessitava per la seva casa. Però, sí, com que venia molta gent, doncs, tot I de s'acabava. fora del poble també li venien o no? Molta. Sí? Molts. De Pues Falló, de Miquelença. sí que tenia bona fama. Sí, de Falló, de Miquelença. Bueno, explica'ns per a tallar el corder, per exemple, si s'ha de tindre en compte alguna cosa o... No sé com explicar-te-ho jo ara. Els corders els portàvem a casa i jo els pegava un cop al mig de les cuixes, clavava un ferro pel mig, de la burga, que diem, la clavàvem pel mig, pel moll de l'os, i amb 4 cops de cotxilla i partit pel mig. Sí, I després ja anava fent trossos. claro. A quarts pot ser primer, no? No, el que volia un quart, però l'havia de tallar i després el que volia, doncs un quilo, un mig quilo, 4 talls, el que volien. Molt bé. I per al pollastre? I per a matar el pollastre com ho feia? Per matar-los? Sí. Hòstia. Oh. Pues mira, me'l fotia de ballobràs, les ales de ballobràs, i en uns estirones li clavava per la boca, tallava i pel bec xorrava la sang. I fins que la traia tota. Després Molt bé. el tiràvem a terra i després els caldals. Un cald de bullint, tirats i després trets, ja ho... I la sang no la veníeu? Del pollastre? Sí. Si en volien sí, si en volien no. Matàvem tants. Sí, perquè jo m'acordo d'haver-ne comprat de sangueta, que li diem. Sí, doncs ficaven en uns trasters petits, qui volia dos, qui volia tres, però mare, me llançàvem muntat. Bueno, ja està? Molt bé. A veure, més coses. Vinga, que me'n vull anar. Això mateix. Que m'ha vingut una veïna. Quan va deixar de tindre la carnisseria, vostè? Ja no m'acordi. Quan se va jubilar, no? No, aviam, què va? Després la vaig donar a un noi. Ah, molt bé. I el seu fill va continuar, Sí, fins que ja se'n va cansar. es van cansar ja, l'he salvat. Ja. Per ahí te podràs ara. Molt bé. I de totes les feines que ha fet vostè, que n'ha fet moltes feines en esta vida, quina li agrada més? Totes. Jo vaig marxar del poble, que tenia 15 anys, i me vaig ficar a servir a Barcelona. Tinc 15 anys. I vaig estar 7 anys a Barcelona, en unes cases, en 2 cases. La primera me volien més que a les seues filles. I la segona també. Molt bé. Mira, I llavors va tornar al poble... pues sí, perquè em vaig ficar a festejar i ja vaig vindre al poble i mira, a treballar al camp i a tot el que mos oferia. I anar plegant perretes per casar-nos. I quan vostè va marxar a servir a Barcelona, quin contacte tenia? Si coneixia algú allí? A Barcelona? Sí. Tenia molta família a Barcelona. Sí. A Barcelona tenia família. Els de Com li diuen? Michel Rodés. Eh? Sa mare, Sa mare Joaquina. A Premià de Mar. Sí. A Premià de Mar també. I en Caixa Manolita, a Premià de Mar. Per cert que l'he de cridar, que em va cridar i no hi estava. Amb Manolita tinc contacte. Sí, mare molt. I vostè va anar a Barcelona o a Premià de Mar? Jo vaig anar a Barcelona Molt bé. a servir. Pues vaya canvi, no?, del poble a Barcelona. Pues a la capital. I jo a la capital no hi havia estat mai i quan vaig arribar a Barcelona me pensava que tot el món era meu. No em va fer ni fred ni calor. Me vaig ficar a servir i au.
Però en quins anys era quasi com una El cria? 409 de la Gran Via. Saps on està la plaça Toros? Sí, Doncs mira, propet de la plaça Toros. la monumental. No, les Arenes. Ah, vale, sí. Dels Arenes. Propet està dels Arenes. Estava. Al 409 de la Gran Via, mira. Sí. O sigui que té vostè una llarga història. De tot m'acorde, però... Ho he fet de tot, ja. Ja, de tot, de tot, de tot. Ho he fet de tot. De casa, i si Anna, no sé si tu tens alguna I altra... d'abuelos, enterrals... Ho he fet tot, ja. Clar, perquè vostè era l'única xica. Llavors li ha tocat tots els abuelos... No, home, no, que tenia cunyades, que ja són totes mortes. Tenia... Però a casa estaven tots a casa de vostè. No, home, no, que cada un dels abuelos tenia jo, tenia els meus, i el meu sogre i la meva sogra els tenien les altres filles. Molt bé. Pues home, la felicito que ha fet vostè molta feina i fer un negoci propi I gros. i gros. I a la carnisseria estava vostè sola o l'ajudava el seu marit? A la carnisseria. A la carnisseria treballàvem tots els de casa. Al matadero, a buscar la carn, a baixar-la, a tot. Treballàvem tots els de casa. I vostè portava també casa de vostè al mateix temps? La casa, claro, i l'havia de portar. Tenia els abuelos, i tenia l'abuela que me feia molta faena, me feia el menjar i me feia molta faena, l'abuela. Sí. Clar, l'ajudava perquè vostè s'estava tot el dia a la carnisseria, és que no li donava Quan temps arribava de... a casa estava el dinar fet i la taula para. Vaya, quina era, l'abuela. Esta és l'abuela de Batea. Sí. Bueno, ja Molt està. bé. Pues moltes gràcies. Vinga. Sí. Que m'esperen les veïnes allà al carrer.